El CAC7 Balomano Granollers ja coneix el seu rival per la segona eliminatòria de la renovada European Cup femenina. En el sorteig que s'ha realitzat aquest matí, l'equip granolleria ha acabat emparellat amb l'Alvarium Love Tiles, portuguès, un rival de la primera divisió portuguesa d'handbol femení del municipi d'Aveiro, que les tres darreres temporades ha acabat a la tercera posició del quadre de play-offs de la Lliga, només superat pel Colegio de Gaia i el Madeira. Un club amb una llarga història i tradició a Portugal pel que fa a l'handbol i que la passada temporada va jugar també la Challenge Cup, caient a la tercera ronda davant les croates del Gelovar. El partit d'anada jugarà a Aveiro el proper cap de setmana del 10 i 11 d'octubre, mentre que la tornada serà a Granollers el següent cap de setmana, del 17 i 18 d'octubre. Als sorteig d'aquest matí també s'han conegut els rivals dels dos equips espanyols de la Lliga, Guerreras i Iberdrola, que prendran part en aquesta segona eliminatòria. El Rocasa Gran Canària s'enfrontarà al West Friesland neerlandès, mentre que el Rincón Fertilidad Màlaga ho farà amb el Valur islandès. Els nou equips guanyadors d'aquesta eliminatòria s'uniran a la resta d'equips que esperen a la tercera ronda, que es disputarà el mes de novembre.